llibre. Editorial? Ruïlla. Cruïlla, molt bé. Darder Tullet. Oh, mireu! Quants topos? Per què seran? Mireu, aquest és de color Groc. groc. Diu, posa el dit damunt d'aquesta rodona groga i després gira la pàgina. A veure, poseu el dit. I jo giro la pàgina. Poseu el dit. Vinga, Marc, tu també. I... Dos. Bé! Ara Dos. torna a posar el dit a la rodona. A veure, torneu a posar el dit a una rodona i... A veure, plan! Tres. Perfecte! Perfecte. Ara frega una miqueta la rodona de l'esquerra amb la punta del dit. A veure, la fregueu ben fort. Molt bé. Una vermella. T'ha sortit molt bé. I ara frega la rodona de la dreta. A veure com la fregueu. A veure què passa. Mireu! Blava. Una lorona vermella, una lorona groga i una lorona blava. Ara toca 5 cops la rodona groga. A veure com ho feu. 1, 2, 3, 4, 5. I 5 cops la vermella, va. Sembla una cosa de dividir. Ui, sí! Mireu! Que xulo! I també 5 cops la blava. A veure com ho 1, feu. 2, 3, 4, 5. Tachan! Caram! Uau. I si sacsegem una mica el llibre? A veure, Vale. Xelema? Vale. Una mica més. A veure... S'han escampat tots. Bellugueu-lo més fort, va. Una mica més fort. Va. A veure, mirem. A veure. A les dues pàgines. Diu, mira, ara inclina el llibre cap a l'esquerra. A veure, el fiquem cap allà. A veure què passa. A veure, Marc. Mireu! S'han anat cap allà. I ara cap a la dreta, va. Vinga. Oh. A veure què passarà. Ara torna a sacsejar el llibre per posar-ho tot en lloc una altra vegada. Prou. Quedarà ben marejat el llibre. Mireu, que bonic. I és un ordre. Sembla una cosa per l'estar. Molt bé. Vermell, groc, blau, Ara, vermell, groc, Pitja blau. ben fort les rodones grogues per veure què passa. Ben fort, eh? Molt bé. A veure què ha passat. Està fosc! S'ha quedat tot a les fosques. Torna a pitjar les rodones grogues. Molt bé! Un altre cop. Ui, S'assembla una cosa per l'estar? hi ha dues rodones fora de lloc. Les veus? Sí! Doncs ara pitja-les totes, així ben fort. Un altre cop a les fosques. No està I gens malament. s'assembla molt una cosa per l'estar? I si tornem a bellugar el llibre? A veure, Vale. tornem a bellugar el llibre. A veure què passa ara. Passem la pàgina. Sí! Un arcoiris! Que maco que ha quedat, oi? Sembla l'arc de Sant Martí, sí? Sí. Ara bufa, per fer marxar el negre. A veure, bufeu. Ben fort. Ai. Està mig fosc. Fes una mica més. Més fort. No tant. Posa el llibre dret per fer baixar les rodones. A veure si han baixat. Uf, menys mal. Ho has fet la mar de bé. Ara pica de mans a veure què. Que gran! Torna a picar, Rodones grans! Torna a picar, Marc, tu també. Ben fort. Un altre cop, va. Són galejades! I un altre cop. A veure com piquem de mans. Ostres! Uau! Ostres! Ara la meva! Aplaudeix ben fort, va. Ben fort. Més fort. S'ha quedat loc. Ai. I un cercle blanc. Ai, massa fort. Toca la rodona blanca, va. A veure què passa. Visca! Visca! Tornem a començar? Diu, si vols... Sembla un punt.
pots tirar enrere seguint aquest camí. Molt bé! Però nosaltres el deixem per un altre dia. I aquest conte Ja s'ha acabat. Molt bé.